Hola, què tal? Benvinguts al Gabinet de Crisi. Dimarts ens vam afegir també l'aturada de País i no hi va haver programa. Avui sí, per tant, és la represa després de totes les mobilitzacions que hi ha hagut. Dilluns sí que vam tenir un programa especial en el qual es va analitzar per part dels organitzadors de les manifestacions i dels que van ajudar a la celebració de l'1 d'octubre, també les víctimes, ens van acompanyar algunes víctimes de les actuacions policials. Avui ens acompanya la Mercè Gómez, que és secretària general del sindicat UGT Bages Berguedà. Benvinguda, Mercè. Bona tarda, no sortia. Enric Eloi. Bona tarda. Benvingut, Enric. També Antoni Espinosa, de Ciutadans. Hola. Enric Eloi, d'Esquerra Republicana. Antoni Espinosa, de diputat al Parlament de Catalunya de Ciutadans. I Felip González, regidor del PSC, l'Ajuntament de Manresa, president o primer secretari de l'agrupació dels socialistes a Manresa. Estem esperant a l'Eloi Hernández, alcalde de Fonollosa, que també excepcionalment ens havia d'acompanyar avui, havia d'estar present al programa que els dèiem el passat dilluns, finalment no va poder venir i avui esperem que un moment o altre arribi, perquè l'Ajuntament de Fonollosa també és notícia, ja que a nit, en un ple extraordinari, va condemnar els fets que havien passat el dia 1 d'octubre i d'alguna manera també van anar més enllà declarant persones non grata a un seguit de personalitats i també al cos de la Guàrdia Civil, el rei, el Rajoy, el senyor Millo, etcètera, etcètera. Una de les últimes notícies que hem sabut, perquè n'hi ha moltes al voltant del que està passant a Catalunya, és que el Tribunal Constitucional ha acceptat un requeriment, o com se'n diu, Felip, la paraula tècnica. No, no, la paraula tècnica esmena, no sortirà. Una crec no, que se'n diu esmena. Un recurs? Un recurs d'empara. Un recurs d'empara presentat pels socialistes al voltant del ple. Pel Partit Socialista de Catalunya. Pel PSC? Sí. No pel PSOE ni pel Partit Socialista de Catalunya. Que no va fer ni el PSOE ni... En qualsevol cas, això és de les últimes coses que hi ha hagut, que el ple de dilluns està suspès constitucional pel constitucional, tot i que, esclar, ningú ha dit que no se celebri, eh? No sé. Felip, el motiu pel qual... El recurs està explicat. Però fins en 5 cèntims, perquè no el sabíem. Sí, això vull. El recurs està presentat per donar-se una última oportunitat. El Parlament ha obert un ple, en teoria només per donar compte dels resultats de l'1 d'octubre, però la CUP ha informat de que era ja per proclamar la declaració unilateral de... Declarar o proclamar, o és el mateix? Mira, la declaració i la proclamació, quines diferències hi ha? Això no tinc ni idea. Jo tinc la desgràcia de ser periodista i com a periodista sóc el que ha de semblar que sap de tot i que, desgraciadament, no acostumem a saber-ne gaire de res. I dit això, de la mateixa manera que ningú sap què és la DUI o què representarà la DUI l'endemà que es proclami, si és que es proclama, tampoc en aquests moments... nosaltres hem explicat i què representa el famós 155 de la Constitució, doncs ningú sap tampoc què és el que representa, ni què representa fer-ne ús, ni en quin moment després de fer-ne ús es pot fer deixar de fer-ne ús, i per tant són... Però hi ha més pistes del que significa el 155. Sí, però... La suspensió... Sí, però no, perquè no se n'ha fet mai. Llavors, clar, dius, bueno, aquelles coses que són que no s'han fet mai, doncs tant la DUI com el 155. Però la proclamació sí, la proclamació de la independència de Catalunya sí que s'ha fet. No, s'han fet altre tipus de declaracions. Declaracions de sobirania, sí, el Parlament de Catalunya ja en els actes del Parlament... N'ha fet més d'una. N'hi ha moltes. Però alguna cosa de diferent deu haver-hi, si fruit de que hi hagi la convocatòria, doncs han començat a sortir ja en aquests moments les veus crítiques des de dintre de l'independentisme, o sigui, no són veus crítiques de fora de l'independentisme, sinó que gent que des de dintre de l'independentisme diuen potser que la DUI esperem una mica. I, en tot cas, el recurs d'empara que ha presentat el PSC, efectivament el PSC, no el PSOE ni ningú més, en el fons és intentar... Jo ahir vaig estar en una reunió... Intentar què? Intentar, sí, deixa'm acabar. Vaig estar en una reunió de Miquel Iceta amb un centenar de regidors i regidores de Catalunya. I el Miquel Iceta va dir, intentarem
intentarem que hi hagi diàleg i que hi hagi mediació si cal fins a l'últim minut i fins al minut de després de l'últim minut. El recurs d'empart té només aquesta funció. Saludem a Eloi Hernández, alcalde de Fonollosa. Dèiem al principi, un ajuntament que és dels primers que s'ha pronunciat al voltant de declarar persones no grates un seguit d'autoritats, no? I fins i tot a la Guàrdia Civil. Com va anar el ple d'ahir al vespre? Bona tarda. Bé, el ple d'ahir al vespre va ser una mica la culminació de tots uns dies molt intensos, que per sort hem rebut moltíssimes mostres de suport per part de centenars i centenars de persones. Jo penso que vam fer l'acte de dignitat que ens ajudarà a partir d'ara a començar-nos a refer una mica del tràngol i de tot el que ens va passar diumenge a Fonollosa. En la declaració que hi vam aprovar al ple municipal no només vam declarar persones no grates, sinó que vam denunciar, vam rebutjar tots els actes i les agressions rebuts per la Guàrdia Civil al nostre poble i arreu. Vam agrair totes les mostres de suport, vam també mostrar el suport nosaltres a les persones ferides, tant del nostre poble, que n'hi van haver diverses que van haver de rebre assistència mèdica, com els més de 900 ferits que hi ha hagut arreu de Catalunya. Vam denunciar el cinisme del govern del Partit Popular, amb negar tot el que va estar passant el diumenge als nostres pobles i ciutats de Catalunya. Vam reclamar també que els danys, en aquest cas materials a l'Ajuntament, que en el nostre cas la primera valoració són de 100.000 euros, la Guàrdia Civil ens va entrar a l'Ajuntament, ens va començar a rebentar portes, ens van robar un ordinador portàtil, llavors tots aquests costos els reclamarem també al govern espanyol. Vam decidir iniciar doncs, les demandes judicials que pertoquen sense renunciar a cap via ni cap instància, és a dir, esgotarem les internes, quan s'hagin esgotat les internes entenem que passarem també instàncies europees o arreu on puguem arribar, per també danys morals i psicològics, que ara mateix és el que ens fa més mal a tots plegats. És a dir, més que les portes trencades, més que el que va passar allà el diumenge, és el dany moral i psicològic de la gent del nostre poble. Un poble de poc més de 200 persones, que vam rebre la bestiesa i la desproporció de 70 antiavalots de la Guàrdia Civil, que van entrar a trinxar tot el que podien, tant a persones com a materials. Van arribar a la plaça del poble quan s'havia acabat la missa, per tant la plaça estava plena d'àvies, d'avis, de nens, de gent jove, i tot i que l'urna, que és el que ells buscaven o deien que buscaven, ja l'havien trobat, perquè l'urna no estava dintre l'Ajuntament, estava a fora una feixa amagada, i una persona d'incògnit, de paisà, una guàrdia civil, entenem nosaltres, que es va fer passar per votant i va votar a dintre el col·legi de Fonollosa, va veure com aquesta urna sortia, els antiavalots van detectar l'urna, la van anar a buscar, van tenir preses les persones que l'estaven guardant, malgrat tot van entrar a la plaça, van carregar contra iaies de 70 anys, que diguéssim un perill públic no ho són, ni una resistència gaire gran, una iaia de 70 anys, si l'acompanyes per l'esquena la fas fora de... Doncs tenim una senyora de 70 anys amb el braç trencat, perquè la van tirar per allà a terra, amb la gent, tothom, malgrat que tenien l'urna, ells van fer això a la gent del nostre poble, ells van entrar dintre l'Ajuntament, ens van obrir totes les portes buscant, no sabem, podem buscar més d'urnes o més paperetes, no ho sabem. En tot cas, aquesta desproporció. El dany psicològic i moral de la gent del poble, dels nostres nens sobretot, que els nens eren a la plaça, com està a la plaça del poble, entenc que de moment encara no ens ho han prohibit, i menys els diumenges. Doncs és el que va passar, els nens van veure tot el que va passar, es van amagar al centre cultural, es van amagar a casa seva, però veien aquella barbària, aquella bestiesa. Bestiesa que ens ha calat molt a dintre de l'ànima, fins i tot, perquè jo encara ara no em faig pagues del que ens va passar diumenge a Fonollosa. Això és així. En cap moment, quan nosaltres plantejàvem el que passaria el dia 1, ens podíem arribar a imaginar que s'arribarien aquests límits de bestiesa tan grans, d'agressió, de brutalitat, i ens costa entendre-ho perquè el Fonollosa és un poble molt petit, mai ha passat massa res, mai han hagut conflictes amb la gent, ni d'agressions, ni de violència, i entenc jo que la gran majoria som tots tan bona gent que no faríem mai mal a ningú. I no podem arribar a entendre com pot ser que algú vingués amb l'única finalitat, perquè jo us puc ben assegurar que és el que nosaltres vam entendre diumenge, amb l'única finalitat de fer-nos mal. Antonio, vas veure les imatges per televisió, no? He vist imatges, sí, de tot arreu, sí. Per què Ciutadans no ha condemnat, altres tampoc ho han fet, però ja que et tinc aquí i que em pots contestar, per què no ha condemnat aquesta actuació com a desproporcionada, com altres no, ho han nosaltres fet? Sí que hem qualificat de desproporcionada.
hem qualificat de desproporcionada i aprofito també que estic aquí mateix per demanar, per expressar-li precisament tot el recolzament a aquella gent que de Fonollosa que s'ha sentit per un excés de violència, doncs agredida i perjudicada, o sigui, ho dic ara bé, clarament, perquè és el diputat del Bages, no tan sols Fonollosa, sí, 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 sinó no, no, aviam, Castellalí, personalitzo ara perquè ho tenim, ho tenim aquí l'alcalde de Fonollosa, però nosaltres estem en total empatia, en total amb tota la població del Bages, per suposat, i de Catalunya, i de Catalunya. Jo crec que ha hagut un gran error, però també és veritat, i això, si em permeteu, ho desenvoluparé una miqueta, doncs, de la mateixa manera que condemnem això, també he de dir que aquesta gent són professionals, aquesta gent, en realitat, més que ells, són responsables dels seus comandaments, són els seus comandaments els que realment els van ordenar i enviar a fer una tasca que era en si mateixa incomplible, no es podia complir. I, per falta de personal, i precisament, bàsicament. Precisament això no sé, en el cas de Fonollosa no és el cas, perquè es van presentar molts, i és veritat, això és un fet tan clar que no es pot negar. Però és veritat que en general, aquesta gent es va veure obligada, perquè li havien ordenat que fes el que estava fent, i per tant, com a professionals, no es podien negar. I jo crec que, per tant, els responsables són aquells que els van enviar a fer aquestes coses que realment, necessàriament, perquè no estaven desbordats, pues, desembocaven necessàriament en excés i en violència desproporcionada. En violència desproporcionada. Per tant, ja dic, total... Qui va ordenar fer aquesta actuació? Un jutge? Un polític? Aviam, un militar? Aviam, o un comandament? Jo crec que aquí hi ha diferents coses, no? O sigui, hi ha una ordre judicial que no ens hem d'oblidar. Parteix que aquesta gent, la policia, en quant a policia judicial, compleix les ordres d'un jutge, però és veritat que l'operatiu, la forma d'actuar, depèn d'un comandament que no és polític, que no és ni tan siquiera judicial, sinó que és... Tècnic, professional. Podríem dir tècnic, en aquest cas és un comissari en cap. Un comissari en cap que determina que s'ha de fer aquestes coses, aquestes altres i aquest. Aquest va ser un inútil, aquest és una persona reprovable perquè realment no va mesurar, no va tenir capacitat de mesurar el que pretenia fer i en els mitjans que pretenia fer-lo. Però això és denunciable i això no ens cansarem de dir-ho, a la vegada que lamentar moltíssim que precisament per aquesta incompetència doncs, s'hagin produït aquests danys, aquestes agressions, en definitiva. Però, si em permeteu, voldria dir una altra cosa, perquè si no sembla que estem carregant exclusivament una banda, i a mi això que em fa vergonya, aquestes coses que de debò que em fan vergonya, també em fa vergonya una altra cosa. I és que els comandaments dels Mossos han actuat molt inadequadament. Han donat, ells, o sigui, uns van donar unes ordres i els altres han donat unes ordres que en realitat li van demanar als Mossos passivitat i desídia. Una passivitat i una desídia que inclús... Hi ha proves d'això? Com? Hi ha proves que demanessin desídia. I tant. Totes, mira, et donaré l'última, la més contundent de les proves. I és que en el moment, al final de la jornada, quan realment es va produir un... I això està fotografiat, o sigui, que avui en dia les imatges, afortunadament, unes i d'altres, no deixen, són molt clares i no deixen lloc a dubtes, no? Doncs resulta que els Mossos que tenien que treure urnes, de la manera la cosa com ho feien és discutible, però el que no és discutible és que es veien imatges en què els Mossos recollien les urnes que els hi donaven, no que els requisaven, sinó que els hi donaven la gent. Home, realment això és una deslealtat absoluta a les ordres del jutge, que com he dit,
es podien complir de diferents maneres, però una cosa és complir de diferents maneres i una altra cosa és passar-se-la per al forro. Encara no han obert la boca. Perdona, Eloi, ja sé que fa estona que tenies ganes de... És que jo només dic una cosa. Breument, doncs, que encara no han obert la boca ni la Mercè ni el... Molt breument. Va per al·lusions. Que és la següent. Amb tots els respectes del món, jo crec que no serveix absolutament de res ara que em feu aquest discurs o que digueu aquest discurs. El mal està fet. I el partit que vostè representa, si no m'equivoco, per altaveus públics a nivell tant català com espanyol, en cap moment he sentit que el discurs vagi en aquesta via. Exactament, exactament en la línia que jo estic defensant. Tant, no estic defensant una línia personal. Nosaltres... No, és la primera defensa que sento. Jo el que crec és que la demostració és que vostès són còmplices del que ha passat. Vostès han permès... que em deixa acabar? Jo no l'he tallat a vostè. Sí, d'acord. D'acord, gràcies. Vostès són còmplices del que ha passat. Vostès han permès que algú des del govern espanyol ordenés, enviés 10.000 agents o no sé quants n'han vingut aquí, que la gent els marxés a clamar anar por ellos, que els delegats del govern espanyol a diversos territoris els fessin marxar com herois de guerra que se'n van a matar gent a l'Afganistan o allà on sigui, i que aquesta gent vinguessin amb ràbia. Jo l'únic que us puc dir és que els cossos que van venir, els 70 antiavalots que van venir a Fonollosa, si no tots, part d'ells, en els seus ulls s'hi veia l'odi, la ràbia i el gaudi d'estar fent el mal que estaven fent. Impassibles davant les reflexions d'alguns de nosaltres que els dèiem, no os hace vergüenza, ¿cómo vais a contar esto a vuestros hijos quan torneu cap a casa? És a dir, la gent era una sensació d'una impotència tan grossa, d'una injustícia tan grossa, i veure aquella gent que amb tot l'odi del món, amb tota la ràbia del món, amb aquell... Jo pensava en aquella por ellos que els hi van aclamar quan se n'anaven de les seves terres. Jo no entenc com aquesta gent poden tornar a casa seva, allà on sigui, i dormir tranquils i estar tranquils amb el mal que han arribat a fer a gent indefensa, a gent pacífica, a iaies, a joves, que l'únic que estaven fent era participar d'una votació que ells deien que era il·legal, però que hi van participar més de 3 milions de persones. Per tant, això del concepte il·legal o no legal o el que sigui, ens hauríem de començar a fer mirar tots plegats. Antonio, i vostès... Breument. No puc acceptar la paraula còmplices de Ciutadans. O sigui, Ciutadans ni ha fet, ni ha anat a cap poble, ni cap dirigent, ni cap servidor públic de Ciutadans, ni cap ha anat a exaltar a la gent perquè ells cridin a por ellos, a por ellos. Això és una reacció que jo tampoc participo d'ella, no soluciona res, no serveix per res, però, nosaltres això és una reacció tan espontània com pot ser a vegades reaccions en sentit contrari d'aquí. O sigui, per tant, jo crec que no fem un flac favor de no ficar bé les responsabilitats a cadascú, perquè clar, jo no dic que en aquest moment, insisteixo, jo he començat eximint de responsabilitats en primer lloc als protagonistes màxims, que són la Guàrdia Civil, perquè en realitat no són responsables últims. És veritat que hi haurà conductes i que això també l'estat de dret que no s'acaba ni en la justícia de Catalunya ni en la justícia d'Espanya, sinó que arriba als tribunals internacionals, podeu i deveu fer servir-lo perquè faci i depuri responsabilitats o excessos que d'una manera personal es podrien aixecar, però col·lectivament no són responsables. I el que s'està fent, i tinc també que dir-ho, l'acòs que està patint en aquest moment la Guàrdia Civil aquí a Catalunya, el tractament que com animals i com perros se les està tractant, és absolutament intolerable. És intolerable, perquè incluso que això lo haga ja un diputado de Junts pel Sí, que se llama Germà Bel, estoy diciendo nombres, estoy diciendo apellidos, y estoy diciendo que a través de un tuit les ha llamado que no se podían estar en los hoteles porque los hoteles tienen derecho de admisión y se han decidido no admitir a los animales. Eso sí que es incendiario, eso sí que es incendiario. Sí, ara toca a Enric. Jo voldria obrir nous fronts al voltant del mateix tema, però sí. Les últimes, el Parlament del president Parlament, Puigdemont, sí. El del rei del dia anterior... Jo només una frase pel tema aquest de discussió d'ara mateix.
dir que el diumenge va passar el que va passar i el dilluns el teu president del partit, el secretari general, com es digui, el Rivera, va anar a reiterar pleitesi a Mariano Rajoy per dir-li que estava al seu costat pel que calgués. No, doncs t'equivoques. Tornar cap al tema inicial. Bueno, després, a la pròxima ronda, Antonio, contestes. Sí. Però és que si no, no, només perquè quedi clar, perquè sembla que ara estan dient que ells van dir que havien condemnat, no sé què, ells no van condemnar res. L'endemà van anar a posar-se a les mans del Rajoy per dir el que calgui. Tancat aquest tema, per mi. Sobre el tema de la suspensió del ple del dilluns. A veure, això és l'aplicació del 155 de la Constitució espanyola. És l'aplicació per la porta de darrere, perquè aquesta aplicació s'hauria d'aprovar, evidentment, doncs, per un tràmit que passa perquè sigui aprovat per majoria del Senat, etc etc. Té una tramitació, però s'està aplicant. S'està aplicant per la porta de darrere i, a més, emparat pel rei d'Espanya, que abans d'ahir va deixar molt clar doncs, quina era la seva postura amb aquell missatge que va fer, que va ser prou contundent com perquè tothom entengués que li estava ordenant el govern de l'Estat espanyol, és a dir, un rei que en teoria regna però no governa, està donant ordres directes al govern de l'Estat espanyol perquè apliqui l'article 155, que és el que estan fent ara mateix. Un govern de l'Estat espanyol que diumenge va enviar la Guàrdia Civil i la Policia Nacional a fer mal a persones, a Fonollosa, a altres pobles d'aquí a la comarca del Bages, a altres llocs de Catalunya, a Barcelona, allà on sigui. Un govern espanyol que va intentar per tots els possibles que no es pogués votar. El govern espanyol que ha fet el ridícul davant d'Europa, que tothom li ha dit que tothom ha parlat de pena, tothom ha vist que és un govern autoritari i que reforcen aquí doncs, que són hereus del franquisme. Sí, no riguis perquè tu els dius... És que no vas escoltar la discussió d'ahir en el Parlament, és que no la vas escoltar. Puc parlar? sí, clar, però és que dius unes coses. Doncs per tant, estem amb aquesta tessitura. Ara bé, dit això, ja ho sabíem, ja sabíem que el procés no seria fàcil, ja sabíem que el desenllaç del procés no seria fàcil, ja sabríem que els nostres companys del PSC en aquest procés no ajudarien en res. Ha quedat clar doncs, quina ha sigut la seva actitud portant aquest recurs d'empara davant del Tribunal Constitucional. El Partit Socialista de Catalunya, un partit que es diu de Catalunya, que suposo que hauran d'explicar molt bé la seva posició als seus votants, els altres no cal que ens l'expliquin, els vostres votants, els vostres votants que encara us queden, l'haureu d'explicar molt bé. M'has escoltat abans, no? Sí. M'has escoltat quan ho he explicat, que ja, això ja ho he explicat. Sí, però crec que hauràs d'explicar-ho més bé. Sí, m'agradaria. Més sí, un coses. Segon, que encara la marxem no, a la boca. Dues coses més i ja està. Una cosa que s'ha de tenir clara, el Parlament de Catalunya va aprovar una llei de desconnexió i, per tant, la legislació del Parlament de Catalunya diu que nosaltres ja no estem sotmesos al Tribunal Constitucional Espanyol. Per tant, malgrat la suspensió del Tribunal Constitucional Espanyol, el ple del Parlament es farà, no sé si es farà el mateix dia, a la mateixa hora, si es farà mitja hora més tard, mitja hora més d'hora, o es farà a la tarda, o es farà a la nit, o es farà quan es sigui. Però aquest ple es farà perquè nosaltres ja hem aprovat la llei de desconnexió. Perdona, Enric, segons el timing, prèviament aquest ple es donarà compte dels resultats definitius o serà en aquest ple que es donarà compte dels resultats? Això és una cosa que ha de decidir la mesa del Parlament i que ha de decidir doncs, conjuntament amb els grups que conformen. És que hi ha certa confusió. Serà el ple en què es donarà a conèixer els resultats, però immediatament ja s'aplicarà. A veure, la llei del referèndum textualment diu que un cop fet l'escrutini i donats els resultats, en un termini màxim de 48 hores es farà la declaració unilateral d'independència. Termini màxim. Què vol dir això? Vol dir que es podria fer es podria donar els resultats de l'escrutini i fer la DUI al cap d'un moment, o es podria esperar les 48 hores, o es podria esperar les hores que fos. El màxim són 48 hores. No, l'escrutini, o sigui, és a partir de que es fa públic el resultat de l'escrutini. A partir, no quan s'acabi, sinó quan es faci públic. A partir de que es fa públic el resultat. Havia dit que el dilluns es faria públic. El timing aquest el decidirà, evidentment, la mesa del Parlament, conjuntament amb el govern i amb els grups doncs, que estan doncs, Junts pel Sí, la CUP, etc. Mercè, suposo que no vols entrar en segons quins aspectes. No, és que volia acabar perquè... I després ja li deixem a Mercè. Volia acabar dient que Catalunya, o sigui, si una cosa ha demostrat és que som gent pacífica, cosa que l'Estat espanyol, a través de les seves
cossos i forces de seguretat no ha demostrat, que som gent democràtica perquè hem fet tots els possibles per votar, malgrat el desesper de tota la intel·ligència dels serveis d'intel·ligència de l'estat espanyol, hi va haver urnes, hi va haver vots, hi va haver sobres perquè la gent pogués votar, perquè nosaltres sí som democràtics, i finalment dir que nosaltres tirarem això endavant. No hi ha per una qüestió de sentir-nos doncs, malament amb sent part d'Espanya, no, ja és només per una qüestió de dignitat, de la dignitat que ens hem sentit xafada i esclafada amb els últims aconteixements per part de l'estat espanyol. Mercè, deia que els sindicats s'han involucrat, si més no, en l'aturada de país del passat dimarts, que va ser un èxit, que també es va participar en l'acte a la plaça Major, aquí a Manresa, com d'altres llocs, suposo. Quin és el punt de vista de UGT davant d'aquesta situació? Bueno, a partir del diumenge, bàsicament. Sí, primer de tot volia expressar que els fets que es van produir diumenge no tenen justificació, que han de condemnar la violència vingui d'on vingui i es faci en contra de qui es faci. No hi ha cap justificació ni política ni d'altra mena. Després podríem entrar entre si és proporcionada o no. Sota el meu punt de vista, la violència no és mai justificada, però bueno, és una opinió personal. El fet de que nosaltres, com a UGT, convoquéssim una aturada de país va ser perquè formàvem part de la mesa per la taula per la democràcia. No ho vam convocar directament com a comissió, com a UGT, sinó com part... Integrants de la mesa de la taula per la democràcia. Exacte, que la formen 40, aproximadament 40 entitats. No són nosaltres sols, sinó moltes altres entitats es va crear la setmana passada precisament per defensar les institucions catalanes i per defensar els ciutadans de Catalunya, sempre que es lesionessin els seus drets. Com va passar el que va passar, vam considerar que ho havien de fer. No va ser una vaga, això també m'agradaria, si m'ho permets. Bueno, aturada de país? Sí, que hi ha una diferència. En vaga general, no? Sí. Encara que les conseqüències, segons com, poden ser les mateixes, però les laborals no a tot arreu. Exacte. Oi? M'explico una mica, perquè hi ha molts treballadors que diuen... Sí, una vaga... Com que aquesta empresa ha estat d'acord amb la vaga, en canvi d'altres no. Una vaga, almenys el que fa UGT i el que es considera una vaga, és per defensar un dret laboral i va en contra de l'abús o el mal ús que fa un empresari del seu poder en contra, envers de la persona treballadora, no? El que va succeir diumenge no era tal cosa, era un atac a la ciutadania i com que va ser molt desproporcionada, doncs vam considerar que havíem de dir la nostra i per això es va fer una aturada. Quina diferència entre una vaga? Doncs que una vaga general té unes garanties laborals que les persones treballadores no poden ser acomiadades per aquest fet. I també té... Que tothom té dret a la vaga. Tothom té dret a la vaga perquè és un dret constitucional, evidentment. I hi ha una aturada general? I una aturada, no. Perquè una aturada és una cosa pactada amb l'empresari. Tu tens uns treballadors i una empresa i els treballadors demanen una aturada, que pot ser de 5 minuts o d'un dia o de 4 hores o del que sigui. Si tu pactes amb l'empresari el temps, la forma, inclús si serà retribuïda o no, això és un pacte entre l'empresari i el treballador. I si no hi ha acord, qui té les de perdre? Si no hi ha acord, no es pot fer l'aturada, perquè si la fas, clar, ho hem de dir la veritat. Després diré alguna cosa sobre aquesta aturada. Bueno, ah, però sí, és el que és. Després podrem tenir opinions. Sí. Però és ara, això. Ara et contestaré. Per això estem aquí, no? Sí, per debatre.
Aquesta... Però abans em tocarà. Sí, sí. Per favor, pobra Mercè, s'ha esperat no, a l'última, ara no, sí, no, no la cavaleu. No se m'aturo, gent, diu, no. Exacte. No, acaba tranquil·lament. Després ho veiem al Felip, que és cert que fa estona que té la gola seca, però molt activa, moltes ganes d'intervenir. La veritat és que, va ser un èxit, que moltes empreses ho van entendre d'aquesta manera, i que van haver-hi empreses de tot, o sigui, van haver-hi empresaris que van estar a favor, en contra o mitjanament, però en global va ser un èxit. O sigui, jo no estic descontenta de com es van anar succeint els aconteixements. La persona que va voler fer vaga ja tenia el paraigües legal que havien convocat els sindicats minoritaris. Per tant... Clar, que aquesta era una altra convocatòria. Clar, que ja s'havia fet prèviament. Eren dues convocatòries... Es van solapar, clar, van coincidir. La convocatòria dels sindicats minoritaris ja feia dies que s'havia convocat. I aquí sí que hi haurien d'haver hagut serveis mínims. Bueno, que en alguns casos el transport es van complir a mitges, no? Bueno, com que nosaltres no va ser qui la vam convocar, no vull criticar el fet de com... ho van fer, ni jo no vull entrar en aquest tema. Jo el que dic és que aquesta vaga no va ser a conseqüència, si més no va ser l'única conseqüència, perquè ja estava convocada abans. Una vaga general amb el sector privat és l'has de demanar amb 10 dies d'antelació, i una vaga del sector públic l'has de demanar amb 5 dies en temps preu. Aquesta ja estava convocada. Però l'aturada de país es va convocar després dels fets. Exacte. Després dels fets del diumenge, per tant, en 24 hores. Això és una cosa que m'agradaria que quedés clar, que condemnem la violència i que vam actuar de la manera que en consciència creiem que ho havíem de fer. A partir d'aquí, això és el que està succeint. Felip, per al·lusions en algun cas? No, sense al·lusions. Aviam, és que s'han tractat molts temes. No, només un, Perdona? Només un, el tema del Parlament i el tema de la Fonollosa. Però precisament aquestes ja les tenies explicades, però insistiré per aclarir-ho més bé. A veure, el tema policial no va ser una decisió tècnica. El comissari és el comissari i rep ordres del director general de la Guàrdia Civil i aquest, a la seva vegada, del ministre de l'Interior. No és veritat. No és veritat, i si no és que no saps que precisament qui va determinar un auto és la senyora Armada, la diputada senyora Armas del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Que li va inclús treure la seva potestat al fiscal. Déjame que jo no tengo tal. Antonio, deixa-la acabar i després matises, puntualitzes. A veure, jo ja t'he reconocido que havia una orden judicial. La orden judicial estaba y yo no te la he negado. Dicho esto, después de la orden judicial están los comisarios que efectivamente ordenan unas actuaciones policiales. Y estos comisarios reciben órdenes, en el caso de la Guardia Civil, del director general de la Guardia Civil. Y en el caso de la Policía Nacional, del secretario. Bueno, ahí no lo sé, por tanto. Pero a su vez todo es orden del Ministerio del Interior. ¿Los Mossos actuaron de manera pasiva? Pues la juez ya decidirá. Yo lo que sí que sé es que de los 300 colegios, y digo una cifra así en genérica, pero si hubo 300 colegios que se cerraron, 200 los cerraron los Mossos. 200 de los 300 los cerraron los Mossos. Y curiosamente, los colegios en donde hubo los incidentes fueron los colegios en donde el ministro del Interior, el director general de la Guardia Civil, etc., mandaron lo que mandaron. Y los mandaron a Fonollosa, a Castellgalí, a Callús, a San Joan de Vilatorrada. ¿No los mandaron a Manresa? Bueno, mira, eso que nos ahorramos. Dicho esto, tanto la incompetencia... O sea, insisto, yo primero pensé que era incompetencia. Luego vi mala fe. Y mala fe del que manda, del general. Del general me refiero ahora también en sentido general. O sea, cuando hay un incidente, el soldado raso tiene mucha menos culpa que el general que le manda.
Y voy a poner un ejemplo clarísimo. La última vez que yo me he manifestado delante de la comisaría de los Mossos fue el 1 de mayo, en Manresa. Y hubo una carga policial, y era una carga policial muy dura, descontextualizada y desproporcionada. En la guardia, en delante de los comisarías de los Mossos estábamos quizá 100. Yo estaba interesándome por qué pasaba con los detenidos. Pero efectivamente después, a quien se reprobó en el ayuntamiento de Manresa, a quien se reprobó fue al que mandó hacer la carga y al que no supo ver que en el carrer Nou, en el carrer del Born, no podia haver-hi el mateix encapsulament policial que hi havia al passeig de Pere III. Per tant, el Estado és violento? No, el gobierno del Estado actual, que tiene un ministro y que tiene un presidente del gobierno y una vicepresidenta del gobierno, no cometieron un error, fueron con mala fe en este tema. La incompetencia de estos personajes es, tú has estado intentando acabar con el referéndum durante 15 días con todas las herramientas que te da el Estado de Derecho. La policía, los jueces, todo eso. Dejando al margen que no has utilizado la política para resolver el problema, que ese es el gran problema que tenemos ahora. Una vez hecho eso, una vez llegan las 8 de la mañana y hay papeletas, hay urnas, hay de todo, lo que se tenía que haber hecho era simplemente lo que hicieron los Mossos. Allí donde se puede, se cierra el colegio porque hay una orden del juez. Y allí donde no se puede, no se puede. Las imatges son molt rotundes. No sabria identificar quina part de les imatges que he arribat a veure són de Fonollosa, perquè m'he perdut ja amb això. Avui, abans d'entrar en aquesta sala, he vist unes altres imatges. Mossos d'Esquadra i Guàrdia Civil abraçant-se. Jo també les he vist. Les heu vist? No sé en quin lloc són. Però a Pineda, un lloc d'aquests, en un lloc d'aquests on agraïen els soldats rasos han estat, efectivament, acusats a la porta d'uns hotels. Noi, jo, de la mateixa manera que he sigut molt rotund, em sembla que m'esteu mirant als ulls, i he sigut molt rotund amb l'actuació policial del dia 1, també haig de dir que en aquell moment jo em vaig sentir molt incòmode de veure gent protestant davant d'uns hotels, davant de soldats rasos, perquè ja no estava el ministre de l'Interior i no estava el senyor Millo, que és on probablement haurien d'haver estat les protestes. No, després et demanaré, aviam aquí finalment hem reprovat a Fonollosa. Perquè... A tothom. Sí, però veus, jo penso que reprovar la Guàrdia Civil és com si jo en el seu moment, l'1 de maig, hagués reprovat el cos de Mossos d'Esquadra. I en aquest moment, jo que m'agrada fer política, i en el ple de l'Ajuntament fem política, de petita escala, però la fem, sempre hem intentat salvar el cos dels Mossos d'Esquadra. D'aquella actuació irregular i dolenta que hi va haver el 1 de maig, i de la que, per cert, alguna cleca me'n vaig endur per protestar per aquella acció policial, vam intentar salvar els Mossos d'Esquadra, però no els seus comandaments, que són els que van fer una mala feina. I ja només per explicar-me sobre el tema del ple de dilluns, cap problema, Enric. Vosaltres heu decidit que ja no feu cas al Tribunal Constitucional. Correcte. Que teniu una legislació nova, però els que no reconeixem aquesta legislació, que no són només el PSC, som els lletrats del Parlament de Catalunya, el Consell de Garanties Estatutàries, i no et faré la demagògia de dir-te i el Banc de Sabadell i la Caixa. Podem parlar perfectament. Però, sí, però que no et faré aquesta demagògia. O sigui, si vivim només en la política de la institució, són els advocats del Parlament, entre ells el Ridao i companyia, la gent del Consell de Garanties Estatutàries, que diuen, escolti'm, la legislació aquesta de la que ens hem dotat, que avala referèndum i tot el posterior, al tanto que no és. A veure, Felip, estem en el nostre dret. Quan entendràs que estem sortint, que estem marxant? Deixa'm acabar l'argument, que jo no he tallat a ningú. No, si no et tallo, només és per dir-te que no diguis més això, perquè nosaltres hem fet una legislació precisament perquè estem marxant. Ja està. Però si estem marxant, llavors tampoc podeu protestar perquè el PSC demani recurs d'empart al Tribunal Constitucional, que nosaltres encara considerem que és legislació activa. Perquè nosaltres el que diem és que les legislacions
no se suprimeixen en majoria simples, ni se suprimeixen en un parell de nits, un 6 i un 7 de setembre. Que les legislacions, totes elles, tenen els seus instruments d'autoprotecció contra les majories minoritàries. De tota la vida, la llei electoral, l'Estatut de Catalunya, la Constitució, totes, quan s'ha de fer una modificació, Felip, encara que sigui una modificació com, ja, Felip, com la de l'article 100, quin era? El 135? El 135. Soc advocat. Efectivament. Soc advocat, no cal. És que no és a mi que ho has d'explicar als teus votants. No, els meus votants. Enric, ho has d'explicar als teus votants. Els votants que et queden. Perquè jo sé, mira, jo he vist... Amb això també tens... Jo he vist no només votants, sinó militants del teu partit, no aquí a Manresa, vull dir, sí, ser d'altres llocs. Sí, jo també els conec. Que han anat a votar, sí, a la independència. Per em tant, sembla molt bé. I dubto molt que estiguin contents, amb el que estàs explicant. Aquests votants... Aquests electors, ells ja saben en aquests moments, perquè nosaltres ens estem explicant que el que fa el PSC en aquests moments ho decideix el PSC. I ho decidim fins i tot el color dels folis amb què actualment treballem, ho decidim amb eleccions primàries. Tots els que són militants del PSC han vingut a votar en els últims anys 3 i 4 vegades. I dic això. Que no entenc què vols dir amb això. No, t'estic dient que el que nosaltres decidim no és que vingui Déu Nostre Senyor Miquel Iceta i digui hem de fer això, no. És que Miquel Iceta està ahí perquè el Partit Socialista l'ha volgut i està ahí per al que ha de fer, que és intentar aturar un adull que pel que sembla està... en aquests moments espantant a més gent de la que fins ara semblava... Abans has dit que estàveu intentant que hi hagués una mediació. Sàpigues que... No, estem intentant que hi hagi temps perquè hi hagi una mediació i una negociació. Doncs no cal que perdeu el temps perquè el Rajoy ha dit per activa i per passiva que no vol cap mediació. Ho ha tornat a repetir avui, eh? Per tant, no perdeu el temps. Sí. Canviem. No, tornem a la... I una última cosa també és que abans he acusat amb els ciutadans de l'endemà d'haver hagut tots aquests aldarulls de la Guàrdia Civil en contra de gent innocent. Ells van anar, doncs el secretari general, el seu president, va anar a parlar amb el Rajoy per donar-li tot el ple suport. M'he oblidat de dir que el secretari general del partit on milita en coalició, doncs el Felip, doncs també va fer exactament el mateix. No és veritat. El Pedro Sánchez. Sí, Pedro Sánchez. Ara sóc jo. Mira, el primer comunicat d'un líder català condemnant el que estava passant. No, és el primer Pedro comunicat. Sánchez, eh? Sí, el primer comunicat va ser del PSC i de Miquel Iceta, condemnant el que estava passant. I el senyor Pedro Sánchez, el que ha fet i no ha fet res més, primer és dir-li al senyor Mariano Rajoy que quítate de la cabeza el 150. Ja veurem si serà capaç d'aguantar la pressió que en aquests moments pugui rebre Pedro Sánchez. Però una, mira'm els ulls, el primer comunicat d'un líder polític a Catalunya condemnant el que va passar l'1 d'octubre a Fonollosa va ser Miquel Iceta. Directament, a la 1 del migdia, en directe, no per TV3, perquè curiosament en aquell moment... Els altres no estaven fotent hòsties. No. Clar que no podíem sortir i fer comunicats. No, al teu líder no li fotien hòsties. Bueno, a Carles Puigdemont no li fotien hòsties. El meu líder no és Carles Puigdemont. Bueno, perquè va canviar de col·legi, entre altres coses, perquè va canviar de col·legi electoral i no van ser-hi a temps. No li van fer... Felip, ho sabies, que va canviar de col·legi electoral, per això no li van fotre hòsties. Bueno, efectivament, però ell va poder, i a més, mira, ahir el Miquel Iceta ens va dir una cosa, diu, si alguna cosa em sap greu del que està passant, és que jo, per sort, com que sóc diputat i líder del PSC, tinc escolta. I tots vosaltres, que heu estat explicant, el que heu estat explicant no la teniu. I em sap molt de greu per tot el que està passant, perquè és veritat, això és la revolució del somriure i, escolta'm, en un 90% està sent això, però hi ha un 10% que no està sent això, que tots ho estem vivint també a les esquenes. Tots estem passant les nostres, tots. Aquest serà un tema que algun dia també s'ha de tractar. Hi ha víctimes de diferent naturalesa. Doncs denuncieu. Antonio, jo m'agradaria tenir una estoneta per puntualitzar tota una sèrie d'aspectes que s'han tret. Pleitesia. Mira, nosaltres no rendim pleitesia a ningú, ni a Rajoy ni a ningú. Nosaltres saps què passa? Que volem defensar una cosa molt important,
i és la democràcia i l'estat de dret. No, i vosaltres, no, no, i vosaltres, no, no, el que esteu fent és posar-la en perill. No, i et diré una cosa, nosaltres vam tenir una reunió, d'executiva el dilluns al matí, i allà vam dir que s'ha de ser un inútil, com és el Rajoy, per fer les coses tan malament. Per tant, això és el que li vam fer. De tal manera que nosaltres, quan Albert es va reunir, li va dir, escolta, les coses es fan d'una altra manera. I inclús, si vols, doncs mira, tenim tota una sèrie de coses que podries fer. Després, el que ell faci o no ja és cosa seva, però t'asseguro que nosaltres no anem enlloc a rendir pleitesia, enlloc. Tenim sempre idees pròpies que aporten normalment més solucions que les vostres. Un titular, a Rivera, però... li va dir a Rajoy que això no es fa d'aquesta manera, això no ho sabia ningú, eh? No, no. Això ens ho ha revelat ell. No ha sortit a la premsa. Van dir que el Rajoy era un inútil. Això encara més fort. Que quedi gravat, això. No, que quedi gravat. És que això forma part de la discussió. Segueix, Antonio. Però bueno, després, Europa, s'ha fet referència a Europa. És que no vau tenir prou ahir en revolcón que us van donar a Europa? Que ningú es va fer costar a l'independentisme, a l'assalto que estàs fent a l'estat de dret. I a la democràcia. És que no realment no us deis cuenta. És que no hi ha manera de que os entre per la que sois tan refractaris que no us deis cuenta. I tu què és el que no has entès? I entonces sigo. Què és el que no has entès? Sigo. Vaya, després resulta vamos a ir a la aturada de país. Una aturada de país imposada. Una aturada de país imposada on moltíssima gent es va veure obligada a tancar i que, clar, la gent no va protestar perquè es deia cobrareu. Això no és veritat. Això és absolutament cert. No. I de fet no. per exemple no sinó, sense anar més lluny. Potser en alguns casos. Perdoneu. Sense anar més lluny. A les universitats. A totes les universitats es va tancar, no es va permetre fer ni una sola classe a ningú i es va dir tancat totes les universitats, perquè s'ha d'anar aquesta... Sí, però el tema laboral... Per tant, això és imposar. Per tant, quan es diu, és una d'èxit, home, clar, perquè és evident que si a mi em diuen que no puc anar a fer el que tinc que fer, i el que vull fer, millor dit, el que vull fer, i m'imposen això, i a més, perquè no protesti massa, em diuen, és que a més et pagaré tot el sou, home, francament, però a qui voleu enganyar? Una altra cosa és que des de la voluntarietat, tota la gent que hagués volgut fer una posició o manifestar-se en contra d'uns fets que jo crec que almenys a tots ens avergonyen, però que no tots podrien estar d'acord en anar a fer una huelga, o a fer una vaga, o a fer un tancament, digueu-li com vulgueu. Des del punt de vista real, és pitjor encara, perquè en el dret de vaga, hi ha aquesta possibilitat de que la gent que vulgui treballi. D'aquesta manera és que veu negar el dret a treballar. I això és encara pitjor. Això que veu fer, veieu com un èxit, és precisament estar en contra dels treballadors que volen treballar. Clar, home, clar, que volien treballar. I que, per cert, són molts. I ja teniu inclús baixes al sindicat per fer el que veu fer. Sabeu molt més que jo de tot això. Doncs sí, mira, potser perquè soc diputat i perquè tinc una sèrie de coneixences que sé i puc afirmar el que estic dient. Aquí en entrada hi ha hagut baixes. I després volia... Jo no tinc coneixements, si hi ha hagut, jo no tinc coneixements. I volia acabar ja amb un tema fonamental per mi, i és que, mireu, jo estic al Parlament de Catalunya. Allà es practica la democràcia. Sí. I saps què passa? Que quan tu practiques la democràcia, practiques el diàleg permanent i practiques la transacció permanent, perquè si no és l'única manera que tens, quan no hi ha majories, de precisament poder facilitar que les teves propostes polítiques arribin a bon port i acabin votant-se. Votant-se dintre d'un procediment, per cert. No basta de qualsevol manera. Hi ha tot un procediment. Bé, doncs aquí què ha passat? I què està passant? Doncs és molt fàcil. Hi ha un govern respaldat per dos partits polítics, que són uns, per dos grups parlamentaris, un seria Junts pel Sí i l'altre la CUP,
que el que han dit és, escolteu, nosaltres tenim 72 diputats, no podrien canviar ni l'Estatut, perquè l'Estatut necessita 90. I resulta que en 72 diputats i 190 ens carreguem l'Estatut, ens carreguem tota la normativa derivada de l'Estatut i passem pel davant, perquè nosaltres som molt demòcrates, diuen ells. Però de democràcia això no té res. Perquè la democràcia és les majories i els procediments democràtics, les regles de joc, prèviament establertes. I quan un se les salta aquestes regles, encara que té la majoria, no pot fer-ho. I a més, dintre d'aquestes regles estan les majories qualificades, és a dir, els procediments que exigeixen unes majories qualificades. I que és lamentable que uns senyors que no són capaços ni tan siquiera de poder, que podrien ni tan siquiera en les seves forces canviar l'Estatut, no només hagin decapitat l'Estatut, de fet, sinó que a més volen saltar-se la pròpia Constitució. I saps per què? Perquè els, en el fons els hi fa mandra i capacitat també per altra banda. Molt bé, acabo, Antonio. Acabo, molt ràpidament. Se'ns acaba el temps. I el que fan és que, precisament perquè no són capaces d'establir les complicitats per aconseguir majories suficient a Catalunya i a la resta d'Espanya per fer els canvis que inclús la Constitució permet i que seria el propi canvi de la Constitució. Això no és la democràcia. Jo sí que vull aquesta democràcia que permet inclús modificar la pròpia Constitució, inclús establir el dret d'autodeterminació, però evidentment democràticament, no a la brava, no saltant-se la democràcia i l'estat de dret. Molt bé, gràcies, Antonio. Et deixo els 7 minuts que queden per la resta. No, no, per al·lusions... Jo només diré una cosa, que no és cert, això. En cap moment a ningú se li va obligar a tancar res. Ja ho parlava vostè, no? Ara crec que em toquen a mi. Després, si de cas, sí que us demanaria les persones que realment ens poden donar aquesta informació, que algú de la UGT els hi va obligar a tancar, si no us saps greu, a mi m'agradaria saber-ho. Després m'ho expliqueu, ara hem de donar pas, suposo, a les persones. Sí. Però que quedi clar que això no és cert. O sigui, no és cert que la UGT convoqués cap vaga i no és cert que a l'aturada les persones treballadores se'ls obligués a tancar cap empresa, ni pública ni privada, que quedi clar. I ara us toca a vosaltres parlar. A mi em sap greu, però... Després m'ho expliqueu. A mi em sap greu, però jo és que estic estremit, sorpresa i com fora de joc, perquè almenys fins ara no havia tingut mai el plaer de veure les gesticulacions, els tons i les maneres de fer d'aquí del company de Ciutadans, i la veritat no hi estic gens acostumat a aquests tons alts. En tot cas, crec que m'he perdut alguna cosa. Ha plegat ja el Mariano Rajoy? Heu fet plegar ja el president del govern? Perquè, perdona, estic parlant jo, perquè fa un moment el que tu deies a Catalunya es pot aplicar exactament el mateix a l'estat espanyol. El senyor Mariano Rajoy és president del govern espanyol perquè dos partits, que són els que vostès representen, li han permès, un donant-li suport i l'altre abstenint-se. El Partit Socialista Obrer Espanyol. Sí, però... D'acord, doncs sense els vots. I no vam aconseguir la investidura. I us veu abstenir, el PSOE s'ha abstenir per tal de que Mariano Rajoy pogués ser president. Ha dimitit ja? Ha dimitit perquè ell, si és tan inepte, si és tan, com acabeu de dir fa un moment, vostès li donen suport. Vostès dilluns li continuaven donant suport, li donen suport avui, li donaven suport diumenge, i si tenen tant poder i si vostè és tan diputat i té tantes coneixences, diumenge, per què no van aturar el que estava passant aquí a Catalunya, als nostres pobles? Per què no van aturar que deixessin de fer mal a la nostra gent, que també és la vostra gent? Perquè a Fonollosa no van picar els ciutadans d'Esquerra Republicana de Catalunya ni de Convergència i Unió. Van picar els ciutadans que també són del PSC, els ciutadans que són de Ciutadans i la gent que van a votar, perquè allà hi van a votar tothom. Van a votar tothom. A Canet de Fals, un lloc amb 600 persones de cens, on a les eleccions vostès poden veure que hi ha vots per tots els partits, 400 persones van exercir el seu dret a vot. I lògicament no eren ni 400 independentistes ni 400 persones que fossin de forces independentistes. Vau permetre que la policia espanyola fes mal a tota la gent del nostre país. I això es va demostrar dimarts. Qui va sortir a les manifestacions? A les manifestacions hi havia estelades, hi havia banderes espanyoles, hi havia gent amb una estelada i una bandera espanyola abraçant-se, anant junts. Per què? Perquè això va de democràcia, de llibertat, de dignitat de la gent. El que ens va passar el diumenge és aixafar la dignitat nostra, la dignitat dels nostres ciutadans. I això vostès ho van permetre. I això el rei ens va sortir a amenaçar l'altre dia, que jo no havia vist mai el rei tan enfadat i amb aquell to i amb aquell dit que...
tirava endavant donant carta blanca. Jo pensava, aquest senyor està dient que les forces de seguretat de l'estat espanyol surtin a prendre el carrer. Teníem la manifestació encara a Barcelona i pensava, és que els està donant carta blanca. Per què? Perquè va sortir a fer el govern, va sortir a fer el discurs del govern del PP, del govern de l'estat espanyol, que vostès permeten que hi sigui. Si no hi estan d'acord, si és tan inútil, faiguin-lo fora. Ja, ja estan tardant a fer-lo fora. I s'acabarà tot això i potser tindrem de president algú que estarà disposat a seure a la taula i per la banda catalana seurem en una taula i parlem del que hem de fer. Escolti'm, si vostès ens ofereixen un referèndum pactat, segurament que els 3 milions de persones que vam anar a votar el diumenge hi estarem tots d'acord amb això. El problema és que és no, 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 no. I parlem d'il·legalitats. Si, yeah. Perdoni, estic parlant jo. Sí, sí. Parlem d'il·legalitats. Si era una il·legalitat, treure les institucions catalanes, aplicar l'article 155 sense aplicar-lo, també és il·legal. El que vostès estan fent no s'ajusta a la legalitat ni a l'espanyola. Perdoneu un apunt, que és que estem acabant i una de les notícies del dia és, evidentment, l'anunci, l'amenaça, però més aviat hi ha anunci del trasllat tant de Sabadell com de CaixaBank o de Bancaixa, com li vulguin dir, de la Caixa a fora, uns a Balears i l'altre a Alacant. Els de Sabadell ho estan discutint ara, hores d'ara. No, no, ja ho han decidit, eh? Bueno, han decidit que sí, eh? Bueno, crec que s'ha fet públic. Hi havia reunió aquesta tarda, eh? No, Sabadell al matí era la reunió. No, és aquesta tarda. Hores d'ara. Ah, val, bé, entès que... Molt bé, repercussions això. A part que l'Ajuntament de Gironella ha retirat 300.000 euros. I el de Fonollosa, fa una estona he pogut parlar amb els directors d'oficina tant del Sabadell com de CaixaBank, anunciant-los que si realment ho tiraven endavant, retiraríem els diners. En un cas 550.000 euros i en l'altre 55.000 euros. És el poc que tenim, però ho trobarem. Per què, Felip? És més complicat. Ho tenen molt complicat perquè en l'últim ple vam aprovar la concessió d'un crèdit d'1 milió d'euros que justificava les inversions de l'Ajuntament. I és un crèdit amb la Caixa. Amb la Caixa. Que no dic que no es pugui fer, de revertir aquesta operació, però és una operació de... No, perdó, estic confonent els crèdits. Era un 1,4 per aixugar el dèficit de l'Ajuntament. T'has menjat el temps. Antoni, perdó, encara faltava la segona volta de... No, a veure, la primera ara parlarem del banc. La primera volta només una cosa, Antonio, no ens vinguis a donar lliçons de democràcia quan tu representes un partit que no volia que votéssim i malgrat tot nosaltres hem votat. Val? I última cosa, dilluns estigués preparat per anar al Parlament perquè ja dic jo que malgrat el recurs del Partit Socialista de Catalunya dignament representat aquí pel senyor Felip González, dilluns hi haurà ple del Parlament. Bona pregunta. Dilluns hi haurà ple del Parlament. Aniràs al ple dilluns? Menys ironies. Pues no ho sé, perquè això s'ha de determinar de manera col·lectiva. I no ho heu analitzat després de la suspensió encara? Sí, és que la suspensió es va fer ara, estic aquí. O sigui, realment no hem pogut ni parlar sobre aquest tema. Tema bancs, a veure, no ens fiquem amb el tema dels bancs. Els bancs tenen els seus plans de contingència que apliquen quan arriba el moment d'aplicar-los. Què els passa amb els bancs? Els bancs doncs reben crèdit del Banc Central Europeu i per rebre crèdit del Banc Central Europeu doncs han d'estar situats dins de la zona de la Unió Europea, val? Mm-hmm. Per què ho dic això? No, perquè, a veure, que aquestes decisions tàctiques, canviar la seu no vol dir ni tancar oficines, ni desaparèixer de Catalunya, ni deixar de prestar els seus clients, no vol dir res de tot canviar això. Canviar la seu és que ells treguin els diners. En qualsevol cas... No, canviar la seu és que ells treguin els diners. En qualsevol cas, l'error... No. El que pot significar. L'error és fer-ho... I nosaltres li haurem de pagar... I nosaltres a Manresa li haurem de pagar un crèdit que hem firmat fa dos dies d'1,4 milions per dia Déu. En fi. Senyors, moltes gràcies a tots. Ho sento, l'Antonio volia dir més coses, segur que volia dir més coses, però l'hora ha passat volant. Tornem dimarts que ve. Dimarts, que vol dir després de dilluns. Ens acompanyarà l'Anna Llobet, de Demòcrates, Margés, activista, Jordi Moltó, advocat, i la Sílvia Sant Feliu, directora teatral. Fins dimarts que ve, que vagi tot bé. Gràcies.